Vinga, som-hi, doncs. Bona tarda. Ell és el Joan González, jo sóc el Jordi Jària, tots dos som secretaris nacionals de l'ANC i la idea d'aquest acte, com sabeu, és intentar explicar d'alguna manera què és el que porta a l'acord del secretari nacional en el sentit de consultar els socis de l'ANC en relació a la proposta del referèndum d'independència, explicar-vos d'alguna manera com aquesta proposta s'articula i quines implicacions té, i a partir d'aquí doncs obrir un torn obert de paraules perquè doncs aquells que tingueu dubtes o tingueu observacions o consideracions a fer, doncs les pugueu fer, de manera que per aquells que sou socis, doncs en el moment de la consulta, que serà finalment el cap de setmana del 15, doncs pugueu pronunciar-vos amb diguem-ne una informació contrastada. Aleshores, la idea, em penso que tant el Joan com jo no tenim la virtut de la brevetat, però intentarem ser el més concisos i concrets possibles. Començarà el Joan doncs una mica contextualitzant i explicant els motius que porten això, com això s'articula, etc. I jo intentaré completar la seva exposició doncs per donar-vos la paraula a vosaltres, perquè doncs ens pregunteu o ens feu les consideracions que us semblin doncs oportunes. En tot cas, moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies per l'interès, moltes gràcies per haver-nos convidat. Estem la mar de contents de ser aquí a Reus, i si us sembla, sense més preàmbuls, doncs anem tirant. Sí? Doncs vinga, Joan. Molt bé. A l'ataque. Bona tarda a tothom. Com diu el Jordi, moltíssimes gràcies per convidar-nos, per permetre'ns estar aquí avui i parlar sobre aquest tema que realment ens apassiona a tots dos i que, per tant, creiem que podem tindre un debat que pot ser molt interessant. A mi, si em permeteu, com bé ha explicat el Jordi, jo primer voldria fer una mica d'introducció, primer que tot parlar una mica dels antecedents, de com s'arriba fins a aquesta proposta i per què s'hi arriba a aquesta proposta. Després parlar una mica dels objectius d'aquesta proposta i també de les característiques de com s'articularia això. I després el Jordi us explicarà una mica més quins són els requisits tècnics, jurídics, quin és el procediment per a aquesta proposta sigui viable i sigui el més sòlida possible. Molt bé. Primer que tot, una mica d'antecedents, de ficar-nos en context. No m'allargaré aquí, perquè crec que tots som conscients de quina és la situació actual, i tampoc no vull fer un gran anàlisi, perquè tots tindrem, cadascú tindrà la seva opinió, i tampoc no vull entrar en detall. El que sí que és evident és que després de la no tramitació dels pressupostos del dimarts de fa dues setmanes, si no m'equivoco, dues o tres setmanes, ara, disculpeu, no me recordo exactament quan, però després del dimarts, el plenari del secretariat, és a dir, el secretariat va creure oportú analitzar la situació. Aquella mateixa setmana, el dissabte d'aquella mateixa setmana, el secretariat nacional se reunia en plenari ordinari a Badalona, i vam creure oportú analitzar aquella situació i intentar buscar una solució a aquell atzucac, no? És a dir, després del desacord en matèria de pressupostos, és evident que el full de ruta quedava en qüestió, quedava qüestionat, i per tant se li havia de buscar una sortida. I això va ser una reflexió que va costar fer-nos, que ens va costar fer. Per què? Perquè en un primer moment tothom pensava, o tots teníem dues opcions al cap. La primera via o la primera opció, la primera sortida que podia fer l'Assemblea era fer una anàlisi de la situació. En tots casos, en tots dos casos havia fet una anàlisi de la situació, però és a dir, explicitar aquesta anàlisi de la situació de forma més profunda o menys, buscar culpables, dir qui havia fet les coses bé, qui havia fet les coses malament, fins i tot la pròpia ANC, que fem coses ben fetes i també fem coses mal fetes, com fa tothom, i deixar-ho allí. I simplement remarcar les coses que s'havien fet malament i què s'hauria pogut fer millor i deixar-ho allí i no fer res més, no? I això hauria sigut un comunicat que potser a alguns els hauria complegut, a uns altres no, però sincerament, i és la meva opinió personal, hauria servit de ben poc. L'altra opció és buscar una solució. I buscar una solució és ficar una proposta damunt de la taula. I buscar una solució és trobar una proposta que sigui capaç de generar el consens, que sigui capaç de recuperar la unitat que sempre ha caracteritzat l'independentisme, la unitat dins de la transversalitat imprescindible per poder guanyar el procés,
I al final el secretariat va apostar per aquesta ruta perquè creiem que és la més responsable, des del punt de vista del secretariat. I és la que creiem que ens pertoca fer. I això ho hem de tindre molt clar. El lideratge s'exerceix des de la proposta. Mai des de la trinxera. Sempre s'exerceix sortint de la trinxera, posant una proposta damunt de la taula i liderant el marc polític. I això és el que va proposar el secretariat. I per això us vam trametre la possibilitat de fer esta consulta, de fer-vos la consulta als socis, sobre la possibilitat de posar damunt de la taula un referèndum d'independència a les nostres institucions i per transposició als partits independentistes. És a dir, aquesta consulta sobre la conveniència de plantejar este referèndum va estar aprovada, aquesta proposta de resolució va estar aprovada per només un vot en contra, en només un vot en contra i una abstenció del plenari. Per tant, en un consens absolut del secretariat nacional. Això vol dir alguna cosa. I permeteu que ara ja faig una reflexió i mirant una mica atràs per aclarir algunes coses que la premsa sempre tira avant i nosaltres tenim el defecte de no contestar el que diu la premsa moltes vegades i aquelles coses que surten i després no les acabem contestant. Recordo que fa uns mesos molts diaris i molts periodistes dient que l'assemblea estava dividida, que el secretariat estava dividit i que això era una guerra interna. És curiós que una proposta de tanta transcendència política hagi estat aprovada pràcticament per unanimitat només per falta d'un vot negatiu. Per tant, no mos creguéssim allò que surt dels pelotazos i totes aquelles declaracions que fa alguna gent que després a la pràctica es demostren que no són viables i que no són certes. Per tant, jo crec que el secretariat ha apostat fort per a plantejar aquest escenari i per aquest motiu necessitem la vostra aprovació en la consulta. Bé, entrant ja al tema, quins objectius o per què se fa aquesta proposta? Quins són els objectius d'aquesta proposta? Els objectius són pràcticament tres, són principalment tres. El primer és centrar el marc polític. Centrar el marc polític en el sí i el no. En independència sí, independència no. Que és allò que ens uneix. És centrar en allò que ens dona força, en allò on som forts, i allunyar-nos d'allò que ens fa febles. Al final, el procés constituent és una cosa que s'haurà de fer i és important que el procés constituent participatiu segueixi tirant avant, perquè és important que la gent treballen i comencen a pensar en com pot ser el seu país, però que no arribi a un nivell institucional fins després de ser independents. Perquè, pensant seriosament, senyors i senyors, primer, és a dir, cada cosa al seu temps. Primer la independència, després quan ets un estat independent fas el procés constituent per aprovar una Constitució. Per tant, siguem seriosos, d'acord? Per tant, l'objectiu és centrar el marc polític en els beneficis de la independència i en dir independència sí, independència no, per tal de recuperar la unitat. És importantíssim que tinguéssim clar això. Hem de recuperar la unitat d'acció. Imprescindible. Perquè si no, aquí no farem res. De la qüestió de confiança que el president Puigdemont va posar sobre la taula després de la no tramitació dels pressupostos, aquella qüestió de confiança l'hem de convertir no en una qüestió de confiança sobre aquell govern, sinó en una qüestió de confiança sobre el procés. I per tant hem d'arribar al punt de consens i l'ANC que juga un paper imprescindible, juga un paper primordial per aconseguir que l'independentisme torni a estar unit una vegada més. Deixem de banda els retrets, deixem de banda els atacs entre els independentistes. Tenim una oportunitat d'or. I després del diumenge, aquesta oportunitat d'or s'ha fet encara més gran. Per tant, concretem, d'acord? Primer objectiu, recuperar el consens i la unitat de l'independentisme. Segon objectiu, la legitimitat. Aquesta és una proposta que ens permet executar una legitimitat absoluta en un reconeixement internacional absolut. Als països a l'exterior, a la comunitat internacional, l'eina d'un referèndum està àmpliament reconeguda. És l'eina que s'utilitza per a prendre qualsevol decisió en un país democràtic d'una forma sèria, clara i nítida i respectant la sobirania del poble, respectant la sobirania popular, la sobirania de tots vosaltres, la sobirania de tots nosaltres. És a dir, el referèndum ens permet clarificar el moment de ruptura en l'estat espanyol, el moment de desconnexió en l'estat espanyol, el moment de separació, de canvi de legalitat, de la legalitat espanyola a la legalitat catalana. Després el Jordi ens explicarà més en concret com se farà això, d'acord? Per tant, el referèndum el que ens permet és legitimar aquest moment de transició. I el tercer objectiu, que és interpel·lar en aquells sectors favorables al dret a decidir.
És a dir, hi ha un sector de la nostra societat catalana que és favorable al dret a decidir, que es va presentar a les eleccions del 27 de setembre, oblidem-nos de les eleccions espanyoles, que es va presentar un programa diferent, però a les eleccions del 27 de setembre va haver-hi dos partits polítics, Catalunya Sí que es Pot i Unió, el cel siga, Catalunya Sí que es Pot i Unió, que es van presentar en el dret a decidir que el poble de Catalunya té dret a exercir, a decidir el seu futur. Molt bé, perfecte, exercim-lo. Si és en l'acord de l'estat espanyol, perfecte. Però si l'estat espanyol no el tolera, també. Perquè el poble de Catalunya és un poble sobirà i té dret a decidir el seu futur. D'acord? Aquí està el canvi de paradigma. Aquí està aquest moment de desconnexió que després us explicarà el Jordi. Per tant, aquests són els tres grans objectius. Centrar el marc polític i la independència i, per tant, recuperar la unitat una vegada més. Recuperar o exercir o aconseguir esta legitimitat absoluta que ens permet aquesta eina des del punt de vista internacional, però també des del punt de vista espanyol, des del punt de vista de la societat catalana. Hi ha un ampli suport de la societat catalana per tal d'exercir que el poble de Catalunya té dret a decidir el seu futur. Per tant, és molt diferent que el govern de Catalunya, que el Parlament de Catalunya facin una acció de sobirania per a fer una declaració d'independència, per exemple, que seria trencar l'estat espanyol, d'acord? Que no pas que faci una acció de sobirania posant les urnes perquè el poble de Catalunya prengui una decisió. I evidentment, i ara entro a les característiques i aquí intentaré anar acabant, este referèndum s'articula com una decisió, és a dir, un referèndum és el poble que pren una decisió sobre un tema. De la mateixa manera que va passar amb el Brexit, de la mateixa manera que van fer nosaltres l'Estatut del 2006, tot aquí va servir de ben poca cosa, perquè després ho van passar pel tipillo aquell i va deixar ben poca cosa, però nosaltres en el referèndum de l'Estatut vam prendre una decisió. Per cert, en una participació del 48%, ja per començar a traure fantasmes sobre participació i aquestes coses. D'acord? Per tant, això, el referèndum, no és una consulta, no és un procés participatiu, no es demana l'opinió de la gent, no es demana que la gent se pronuncien i donen la seva opinió sobre un tema concret, se'ls demana que prenguin una decisió. I per tant, l'articulació d'aquest referèndum, el fet de celebrar aquest referèndum, de votar en aquest referèndum i de que el poble de Catalunya prengui una decisió, té unes conseqüències immediates i que han de quedar molt clares. I les conseqüències són que si surt que sí al referèndum, immediatament hi haurà una declaració unilateral d'independència. I si surt que no, legitimada pel poble de Catalunya, perquè el poble de Catalunya així ho ha votat, i si surt que no, senyors i senyors, sentint-ho molt, que jo tinc claríssim que tots vosaltres us assegurareu que surti que sí, però si surt que no, hi haurà eleccions autonòmiques, perquè així ho haurà votat el poble de Catalunya. Anem a fer un referèndum. Si es fa un referèndum, és això, és acceptar el resultat. I per tant, tota aquella gent que creu que Catalunya no hauria de ser un estat independent té una ocasió claríssima, importantíssima, boníssima per a guanyar-nos a les urnes. Perquè sempre ens diuen que som més que nosaltres. Molt bé, que ho demostri. Que vagin a les urnes i que ens guanyin. Per tant, aquesta és la primera característica, que no consultem al poble de Catalunya, li demanem al poble de Catalunya que prengui una decisió. I això és molt important. La segona és el marc polític. I aquesta és la segona diferència del 9-N, perquè quan nosaltres vam plantejar aquest escenari, vam posar aquesta proposta damunt de la taula, tothom va dir, escolta, això ho vam fer el 9-N. I aquí vull deixar clara una cosa, o aquestes dues coses. Primer, el 9-N era primer una consulta, la convocatòria mateixa dia convocatòria d'una consulta no referendatària, és una llei de consultes no referendatàries, d'acord? Aquella llei que es va aprovar pel Parlament de Catalunya, per tant era una consulta, que després va acabar esdevenint, per la suspensió del Tribunal Constitucional, en un procés participatiu, com tots recordareu. Per tant, un cas. En el cas del referèndum, el referèndum s'articula, sempre i quan no es pugui pactar en l'estat espanyol, en el govern espanyol, que desenganyem-nos després del diumenge, una cosa no pinta massa, no? Nosaltres ho teníem clar, hi havia gent que no ho tenia clar, però nosaltres ho teníem clar. Per tant, descartant que es pacta o que l'estat espanyol ho tolera, aquest referèndum se faria seguint la legalitat catalana. Legalitat que emanaria del Parlament, una legalitat que sorgiria del Parlament, que és allí on resideix la sobirania del poble català. Tal com ara explicarà el Jordi en els aspectes més jurídics i tècnics, d'acord? Per tant, aquest referèndum se faria d'acord en la legalitat catalana. I això ja és desconnexió. Este fet ja és desconnexió. Per tant, el propi referèndum ja serà una eina de desconnexió en l'estat espanyol. I com desconnectarem? Posar les urnes. Mitjançant l'eina més democràtica i més nítida i més clara perquè el poble de Catalunya prengui una decisió.
D'acord? Quines altres característiques? Este referèndum l'haurà d'organitzar el govern. Per tant, no es faran voluntaris. No hi haurà voluntaris a les meses. Després el Jordi us explicarà per què no hi haurà voluntaris a les meses. És a dir, l'organitzarà el govern, lo convocarà al Parlament, l'organitzarà el govern i el guanyarem nosaltres. Per tant, això ha de quedar molt clar. En tot cas, sempre l'organitzarà el govern. I per últim, hem de tindre clar que tenim el mandat del 27 de setembre detrás, que ens permet fer això. Hi ha un mandat clar on se legitima el Parlament per a fer aquesta acció de desconnexió. Per a fer aquesta acció de desconnexió en cas de que l'estat espanyol no tolere este referèndum. I per últim, esta eina ens permet cristal·litzar, acabar d'una vegada per totes el procés de desconnexió en l'estat espanyol. És a dir, ens permet posar una data, posar un dia, que la gent ho vegi clar, que la gent vegi, prengui una decisió i que tothom tingui molt clar quan s'acaba això. Al fi i al cap, el referèndum és caixa o faixa. El procés s'ha acabat. És curiós que nosaltres siguéssim al final els que demanéssim que s'acabi el procés, però és així. Vull dir, molts volien que s'acabés, doncs ara volem que s'acabi nosaltres, perquè ho hem fet tot. Ens hem manifestat, ens hem posat samarretes de colorets, ens hem agafat de les mans, hem desobeït l'estat espanyol quan ens va suspendre la llei de consultes, ho hem fet tot. Doncs acabem-ho. I per a l'ANC, o per al secretariat, vam creure que aquesta és la millor eina per a cristal·litzar, per a acabar aquest moment i per a trobar-nos una situació de caixa o faixa. S'ha acabat el procés d'independència. Aquesta és la idea, d'acord? I ara el Jordi us explicarà més temes i requisits del govern, procediment jurídic, procediment tècnic. Bé, intentaré completar una mica el que ha explicat el Joan. Intentaré fer dues coses perquè s'entengui el sentit de la proposta. En primer lloc, intentaré explicar per què el referèndum és, des d'un punt de vista absolut, la millor de les opcions possibles i perquè fins ara no havíem tirat per aquesta via. I, en segon lloc, intentaré explicar també per què de totes les propostes o de tots els escenaris que tenim sobre la taula, el referèndum sembla, en aquests moments, l'opció també des del punt de vista relatiu, és a dir, comparada amb altres opcions, la millor. I després intentaré explicar-vos algunes de les qüestions que fan que un referèndum sigui un referèndum i com s'hauria de materialitzar. És a dir, d'alguna manera intentar explicar per què nosaltres pensem que això no és només la millor opció, sinó que a més és factible. En el nostre entorn més immediat, és a dir, en el marc del món occidental, si vosaltres us fixeu, els processos de secessió que no es basen en el dret a autodeterminació dels pobles, sinó que es basen bàsicament en el principi democràtic, s'han articulat a través de la via del referèndum. Bàsicament hem tingut els dos referèndums del Quebec i el referèndum d'Escòcia. I finalment, jo crec que és bastant equiparable al referèndum de la setmana passada en el Regne Unit en relació amb la Unió Europea. Tot i que la Unió Europea no és un estat, la secessió del Regne Unit de la Unió Europea té efectes equivalents al que és la separació d'un territori d'un estat. És a dir, això és el que d'alguna manera dona més legitimitat a un procés de secessió en relació amb un estat en el nostre context més immediat. Per què és que no hem fet el referèndum i per què ara ens trobem en aquesta situació? No hem fet el referèndum bàsicament perquè, contràriament al que heu vist que succeeix en el nostre entorn més immediat, resulta que l'estat al qual pertanyem no està disposat a fer un referèndum. O sigui, el problema fonamental, el punt de partida de tot plegat és això. Aleshores, per superar el fet que, contràriament al que els passa als escocesos o contràriament al que els passa als quebequesos, que el seu estat admet la possibilitat d'un referèndum, per tant la decisió democràtica del poble del Quebec o del poble d'Escòcia en relació amb una eventual separació del Regne Unit o del Canadà, nosaltres no estem en aquesta circumstància. Això ha fet que el nostre lideratge polític d'alguna manera hagi intentat superar la impossibilitat de fer un referèndum pactat a través de, podríem dir, vies alternatives. Aquestes vies alternatives que s'han assajat fins a aquest moment han estat dues. El 9 de novembre no és un referèndum, és una consulta,
i és molt important veure que el 9 de novembre es fa dintre del context de la legalitat estatutària, és a dir, el que fa la Generalitat tant en el primer 9-9-N, llei de consultes, més decret de convocatòria, com en el segon 9-N, el que finalment es materialitza, procés participatiu sense traçabilitat jurídica, és aplicar l'article 135 de l'Estatut. L'article 135 de l'Estatut, que per cert, si us el llegiu, veureu que no atribueix a la Generalitat de Catalunya competències en matèria de referèndum, sinó, diu, en matèria de consultes, processos participatius, és a dir, tot allò que és participació popular, però sense el referèndum, per unes qüestions tècnico-jurídiques que només hi entrarien en el cas de que us interessessin, tot i que jo crec que aquesta sí que és clarament una pantalla passada. Com el 9 de novembre no és referèndum, jo crec que el 9 de novembre ens podem felicitar tots plegats del fet que és una mobilització massiva i un acte de desobediència massiu, i en aquest sentit és un èxit, però no implica una decisió del poble de Catalunya, és una altra cosa. Davant d'aquesta situació i tenint en compte la impossibilitat de convocar un referèndum pactat i els límits d'una consulta o d'un procés participatiu dins del marc estatutari, el segon escenari que s'assaja és allò que se'n diuen les eleccions plebiscitàries. Les eleccions plebiscitàries també es fan dintre del marc autonòmic, és a dir, són unes eleccions al Parlament de Catalunya en què determinades forces polítiques, no totes, els hi donen un contingut plebiscitari. D'això, com succeeix sempre que hi ha un procés electoral, cadascun fa la seva lectura i per tant no hi ha una resposta nítida. És cert, hi ha una majoria de diputats independentistes al Parlament de Catalunya que en principi són capaços de donar suport a un govern, però que en la primera etapa en què hi ha un debat polític de fons, doncs resulta que no són capaços de posar-se d'acord. És les debilitats que tenen, d'alguna manera, aquests processos electorals a l'hora de decidir nítidament la qüestió de si un territori vol separar-se o no separar-se de l'estat matriu. En aquest sentit, això ens retorna a la idea que, en realitat, com l'experiència comparada demostra, la millor via és el referèndum, i si no l'han fet fins ara, és, podríem dir, perquè vivien presoners del marc legal, el marc constitucional, el marc estatutari actual. I dins del marc estatutari actual, això és cert, no es pot convocar un referèndum. Aleshores, tot i així, el referèndum objectivament és la millor manera de resoldre això. Després del 27 de setembre, quines són les opcions que tenim sobre la taula? Les opcions que tenim sobre la taula, i amb això hem de començar per d'alguna manera fixar que en realitat el full de ruta no és tan nítid com podria semblar, perquè sembla que les diverses forces polítiques implicades amb el full de ruta en fan lectures diferents. Bàsicament el que tenim són quatre escenaris possibles. L'escenari de declaració unilateral d'independència diferida, és a dir, aquí l'argument seria hi ha un mandat democràtic el 27 de setembre que ens autoritza a fer una declaració unilateral d'independència diferida i a partir d'aquí doncs, iniciar el camí de la nova República Catalana. Una segona opció és l'opció que s'ha posat sobre la taula del procés constituent. Procés constituent que es desenvolupa en principi en un limbe jurídic perquè no hi ha una ruptura amb el marc constitucional espanyol. Si vosaltres us fixeu, tant el procés participatiu que s'articula des de la societat civil com la mateixa comissió del Parlament de Catalunya que gestiona el procés constituent ho fan dintre la legalitat estatutària. Representa que això finalitza en algun moment amb un text constitucional que es posa a referèndum de la població, amb els mateixos problemes que planteges del punt de vista de la legalitat constitucional, un referèndum d'independència i amb dificultats afegides que d'alguna manera podeu visualitzar molt fàcilment en relació amb l'element divisiu que té en aquests moments des del punt de vista del moviment independentista un referèndum constitucional. Us poso un exemple. Posem per cas el dret a la vida, no? Amb una Constitució del nostre entorn cultural, el més normal és que es faci referència al dret a la vida en el seu articulat. El dret a la vida és un dret problemàtic, com sabeu, pel començament i pel final, perquè té implicacions des del punt de vista de l'avortament i té implicacions des del punt de vista de l'eutanàsia, no? És evident que demòcrates i la CUP semblen estar d'acord amb la independència, però el que és segur és que no estaran d'acord amb quin és el règim jurídic del dret a la vida, perquè segurament per la gent de la CUP el dret a la vida en tot cas haurà de respectar la salut reproductiva de la mare i per tant tindrà implicacions des del punt de vista del reconeixement del dret a l'avortament, fins i tot amb la possibilitat de que sigui la sanitat pública qui practiqui aquests avortaments, i des del punt de vista de demòcrates això és del tot inacceptable. De fet, mostres d'això ja les vam tenir en el debat estatutari del 2006, en què justament hi ha un article de l'Estatut que es refereix al dret a una mort digna. I així ja
va provocar en els seus moments tensions en el si del que aleshores era Convergència i Unió. Per tant, un procés constitucional d'alguna manera implica debats de fons, més enllà de la idea d'independència sí o independència no, que no tenen per què fer-lo culminar amb, diríem, una resposta nítida en relació amb aquesta pregunta. I d'altra banda, és veritat que des del punt de vista jurídic estem en un limbe en la mesura que sembla que estem fent un procés constituent, però al mateix temps no hi ha una ruptura amb l'Estat espanyol. La tercera opció possible, que per exemple ha sorgit com a proposta per part d'algunes forces polítiques, és fer unes eleccions constituents. No? Unes eleccions constituents, el que significarien bàsicament, pel que sembla que es dedueix d'aquells que ho proposen, seria fer unes noves eleccions al Parlament de Catalunya amb el mandat, en aquest cas, d'elaborar la Constitució de la República Catalana. Estaríem amb les mateixes que el 27 de setembre, és a dir, convocaríem unes eleccions autonòmiques dintre del marc autonòmic amb la llei electoral espanyola, perquè a més el Parlament de Catalunya no s'ha posat d'acord en fer una llei electoral catalana, que donaria lloc a un nou Parlament de Catalunya autonòmic amb un presumpte mandat de fer una Constitució catalana. Els problemes jo entenc que són evidents. I la quarta opció és el referèndum. El referèndum, comparat amb aquestes, en el meu entendre el que fa és clarificar la situació i podríem dir que tancar el procés en un sentit o en un altre. Aleshores, quina és la diferència entre el referèndum i el 9 de novembre? La diferència entre el referèndum i el 9 de novembre és que el referèndum no es convoca dintre de la legalitat estatutària. És a dir, el referèndum d'independència no es convoca d'acord amb el 135 de l'Estatut. Com es convoca el referèndum d'independència? Es convoca a través d'una llei del Parlament, una llei del Parlament equivalent a aquestes lleis que vosaltres segurament n'heu sentit a parlar en relació amb els informes del Consell Assessor de la Transició Nacional, no? Les tres grans lleis mare, no? La llei de la Seguretat Social, la llei de la Hisenda i sobretot la llei de transitorietat jurídica. No? Aquestes lleis representen un acte de ruptura, no? En aquest context, podríem dir, del que seria el full de ruta del referèndum, el que fas és, d'acord amb el que el Parlament de Catalunya ha declarat històricament, i no estem parlant només de la declaració del 2013 o de la declaració del 9 de novembre del 2015, sinó també de declaracions fetes l'any 89, l'any 91, l'any 98, el Parlament de Catalunya ha declarat en repetides ocasions, i a vegades hi podeu rescatar les actes del Parlament de Catalunya amb votacions favorables de forces polítiques que us sorprendrien, que el règim constitucional actual, des del punt de vista de la sobirania del poble de Catalunya, és accidental, i que en tot cas el Parlament de Catalunya parteix de que respecta aquestes regles del joc sempre i quan no es comprometi la sobirania del poble de Catalunya. Què és el que es fa, doncs? El que es fa és un acte de ruptura amb el marc estatutari a través de la llei de convocatòria de referèndum. Fixeu-vos que és important aquí no fer una divisiva entre el que vam fer en el seu moment la llei de consultes i el decret de convocatòria, perquè el que no estem fent és aplicant ni la legalitat estatutària ni la legalitat espanyola. El que hi ha és una llei de ruptura que, bàsicament, tal com nosaltres ens imaginem, consisteix en un preàmbul en què el Parlament de Catalunya explica que el que fa és exercir la sobirania del poble de Catalunya, d'acord amb aquesta sobirania convoca el poble de Catalunya a decidir sobre el seu futur, que seria l'article 1 i únic d'aquesta llei, no? Tal dia vostès estan convocats a votar per decidir, pregunta simple amb resposta binària, vostè vol que Catalunya sigui un estat independent, sí o no? Punt. I aleshores aquesta llei ha de tenir un annex en la qual es marca el règim jurídic del referèndum. És a dir, ni s'aplica la llei electoral espanyola, ni s'aplica la llei de referèndums espanyola, ni s'aplica la llei de consultes catalana estatutària, sinó que el que es fa és un marc jurídic a toc d'exercici de sobirania. Això significa, en realitat, des del punt de vista jurídic, dos moments que cal distingir. El moment de l'exercici de la sobirania i, si com esperem tots, guanya el sí, aleshores el pas cap a la independència. De fet, això us ho heu d'imaginar, bàsicament, amb un punt de partida, que és l'Estatut d'Autonomia de Catalunya actualment vigent, no? Un segon estadi, que és l'aprovació per part del Parlament de Catalunya d'aquesta llei de convocatòria de referèndum, que per anar bé s'hauria d'aprovar de manera paral·lela a la llei de transitorietat jurídica, la llei de seguretat social i la llei d'Hisenda, que quedarien diferides en la seva entrada en vigor en el moment de la independència. Després de la llei de convocatòria del referèndum, és quan toca fer el referèndum, i si surt el sí,
el que hi ha és una declaració d'independència. Des del punt de vista jurídic això és bastant important, perquè una declaració, o sigui, nosaltres distingim en el món del dret entre els actes constitutius i els actes declaratius. Allò que és declaratiu el que fa és reconèixer una realitat preexistent. Això és important tenir-ho al cap. És a dir, el president de la Generalitat quan declara la independència l'única cosa que fa és fer pública una voluntat que no és la seva sinó que és la del poble de Catalunya manifestada amb el referèndum. A partir d'aquí, continuem amb el, diguem-ne, el recorregut dels informes del Consell Assessor de Transició Nacional. Entrada en vigor diferida immediata de les tres lleis pont, o sigui, podríem dir l'ordenament constitucional transicional que ve donat per la llei de transitorietat jurídica, per la llei de seguretat social i per la llei d'Hisenda. A banda d'això, segurament caldria afegir-hi, això d'alguna manera els informes també ho diuen, la llei reguladora del procés constituent, que s'iniciaria, com sembla que té lògica, a partir del moment en què es constitueix la República Catalana. I el moment, diguem-ne, culminant seria doncs, l'aprovació final de la Constitució de la República Catalana. Per no allargar-me massa, intento explicar com, d'alguna manera, el referèndum és factible i es materialitza. Primera cosa, el que és important aquí, i això és una diferència crucial amb el 9 de novembre, és que hi ha un trencament explícit amb la legalitat estatutària i amb la legalitat espanyola. Però és un trencament explícit de la legalitat estatutària i de la legalitat espanyola d'acord amb el principi de la sobirania del poble de Catalunya que el propi Parlament de Catalunya ha reconegut històricament amb les seves declaracions. Sobirania vol dir, bàsicament, decidir si volem una república catalana o volem continuar els espanyols. Això ja és un acte de sobirania. No? A partir d'aquí, la idea és que, contrari amb el que succeeix amb el 9N, el que hi ha és un règim jurídic que materialitza la ruptura. És a dir, hi ha un acte ja no només de desobediència, sinó de ruptura, de manera que les eventuals impugnacions automàtiques davant del Tribunal Constitucional d'alguna manera s'obvien. No? A partir d'aquí, el que organitza la llei bàsicament és com funciona l'administració electoral. Amb això, per això el 9 de novembre és una molt bona experiència, perquè això ja ens ho explica. I el cas de l'administració electoral espanyola amb la qual no hi pots comptar, el que fa la llei de consultes en el seu moment és donar una alternativa a través de la comissió de control i les comissions de seguiment que cobreixen la netedat del control jurídic del procés referendatari. En segon lloc, el suport d'observadors internacionals. En tercer lloc, importantíssim, la constitució de les meses. Com sabeu, en el cas del 9 de novembre, les meses es van constituir a través del voluntariat. El voluntariat, per definició, és art i part, i per tant això és una cosa que no funciona. Com s'han de fer les meses? Doncs les meses s'han de fer exactament igual que es fan, en aquest cas sí, en la legislació electoral espanyola. Aleshores, vosaltres sabeu que us arriba una comunicació a casa, d'acord amb la qual doncs, us nomenen president, vocal o secretari d'una mesa, o president, vocal o secretari suplent d'una mesa. No? I se'ls diu amb aquesta notificació que heu de complir amb aquesta obligació ciutadana, llevat que tingueu una causa de justificació, i si no, doncs sereu sancionats. Doncs això és el que us ha d'arribar a casa. No? Què pot passar aquí? Aquest és un dels problemes de materialització d'aquesta història. El que pot passar és difícil que el Tribunal Constitucional, una vegada suspesa aquesta llei de ruptura, però penso que igual que suspendre una llei de ruptura podria suspendre una declaració d'independència. És a dir, la ruptura sempre implicarà un moment d'indefinició, un moment de tensió entre dos ordenaments jurídics superposats fins al moment de la fractura. Això és així. Qualsevol via cap a la independència no pactada, i no podem comptar amb una via pactada, implica un moment de ruptura. Això és una ruptura nítida que es basa finalment en la legitimitat democràtica. Dit això, és possible que es faci el que ja estem acostumats a que passi, va passar el 9 de novembre, va tornar a passar el 27 de setembre, que no hi hagi necessàriament notificacions personals, diguem-ne alternatives, és a dir, que tu quan has rebut la notificació a casa que seràs president d'una mesa aquell dia per al referèndum, segurament no rebràs una carta al Tribunal Constitucional dient que comets un delicte, no, si aquell dia vas a la mesa, d'altra banda no comets cap delicte. Però és veritat que a vegades la gent té por. No? Com es materialitzarà aquesta por? I què és el
el tipus de crisi que nosaltres hem de preveure es materialitzarà bàsicament a través dels altaveus mediàtics de l'Estat. És a dir, la gent pot ser que agafi por perquè se li digui que si compleix amb aquesta obligació que ve del marc jurídic que determina el Parlament de Catalunya, li pot passar alguna cosa. I hem de comptar que això és possible. Com resol la legislació electoral espanyola el tema de la constitució de les meses quan, imagineu, hi ha el supòsit de que no es presenten ni els titulars ni els suplents d'una mesa? Doncs es resol constituint la mesa amb els tres primers votants. Aquí és on entra l'ANC, o on entren els voluntaris. Però clar, no són voluntaris. El que estan fent és complir amb la llei. Si els sis membres d'una mesa no s'hi presenten, igual que passa, i amb això no fas cap trampa, amb un procés electoral normal, tu constitueixes la mesa amb els tres primers votants. Si això tira d'aquesta manera, què és el que hem de fer nosaltres? A les 9 com un clau allà per anar a votar. I si la mesa no es constitueix, els tres primers constitueixen la mesa. No són voluntaris. No són voluntaris. Estan complint amb la llei. Això és molt diferent, no? Altres qüestions que poden passar. Funcionaris. En realitat tu estàs implicant a molt pocs funcionaris aquí. Fixeu-vos que, si és una llei del Parlament de Catalunya, és a dir, ara imaginem-nos el pitjor dels escenaris possibles, d'acord? És a dir, imaginem que això passa i no ens en sortim. Els parlamentaris que aproven la llei són irresponsables penalment, perquè ho diu l'Estatut i ho diu la Llei Orgànica del Poder Judicial. És a dir, els diputats del Parlament de Catalunya són immunes pels seus vots i les seves opinions en tant que diputats. Per tant, a ells ja no els hi pot passar res. No? Als ciutadans no els pot passar res, perquè fixeu-vos, això està sent molt il·lustratiu i jo crec que aquests dies estan passant algunes coses que quan expliques això jo crec que són fàcils d'entendre. Fixeu-vos en l'acte del jutge Abril en relació amb la consellera Rigau, la vicepresidenta Ortega i el president Mas. Bàsicament se'ls acusa de dos delictes, delicte de desobediència i delicte de prevaricació. No? El delicte de prevaricació un ciutadà no el pot cometre. I el delicte de desobediència, quan hi ha una notificació oficial, tampoc el pots cometre. Per tant, excloem la responsabilitat dels ciutadans. Tot i comptant que hi haurà gent que tindrà por i que és legítim que tingui por. Funcionaris. Quants funcionaris entren aquí en realitat? Bàsicament, la gent cobri els locals i la gent que participi en els sortejos de les meses, per entendre'ns, i molt poca cosa més. Per què? Vosaltres ara a Reus no teniu tant aquest problema. Jo vinc de Tarragona i nosaltres el tenim molt més. Nosaltres a Tarragona no podem comptar amb l'Ajuntament. Per tant, nosaltres no podem fer un procés referendatari a Tarragona comptant que el nostre Ajuntament farà alguna cosa, perquè és obvi que no ho farà. No? Per tant, això què vol dir? Que com nosaltres dissenyem el marc jurídic, aquest marc jurídic el que hem de fer és concentrar-lo en el govern de la Generalitat. Les administracions locals aquí han d'intervenir el menys possible. No? I aleshores fixeu-vos, l'administració electoral, si la fem d'alguna manera copiant el que vam fer pel 9 de novembre, és a dir, la comissió de control més les comissions de seguiment, en realitat no són funcionaris públics, són gent nomenada que tampoc pot cometre ni una prevaricació ni un delicte de desobediència. Per tant, en realitat, d'aquesta manera estem protegint el màxim de gent possible. Imagineu-vos que fem una declaració unilateral d'independència sense això. Primer, la responsabilitat l'estem concentrant. Quan nosaltres fem un referèndum el que estem és difuminar-la perquè estem implicant a tothom amb això. No? Quan nosaltres fem una declaració unilateral d'independència que dona lloc a un procés constituent o el que sigui, el que estem és concentrant la pressió sobre un grup relativament petit de persones. Per tant, la factibilitat, des del punt de vista de la reacció, posem que l'Estat reacciona amb totes les seves eines, és relativament més fàcil per part de l'Estat. No? Tot i que hem de comptar sempre que en una situació d'independència no pactada la ruptura tensiona, no? I aleshores aquí posaran sobre la taula doncs, coses com la suspensió de l'autonomia, l'estat d'excepció, igual que ho farien amb una DUI o igual que ho farien amb un procés constituent. Eh? No us penseu que això només passa amb el referèndum. Però el que és important aquí és protegir el màxim de gent possible i sobretot fer factible, fer materialitzable, reaccionar de la manera estratègicament més efectiva davant d'una sobrereacció de l'Estat. I a partir d'aquí, el que passi doncs es veurà. Des del punt de vista de, per exemple, la policia, estem com en qualsevol altra situació de ruptura. No? En principi, la policia està sotmesa a la cadena jeràrquica, és a dir, la policia depèn de la Conselleria d'Interior. La Conselleria d'Interior executa un mandat del Parlament. No? Aleshores, aquí
Però això passa en aquest escenari i passa en tots els altres. Si un policia fa cas al govern de la Generalitat i van mal dades, això, si vol, això és una cosa d'una certa finura jurídica, però hi ha moltes possibilitats, de fer les més plausibles, de que no s'estigui cometent cap delicte previst en el Codi Penal. I si la cosa va bé, el que té un problema és aquell que no ha fet cas al govern de la Generalitat. Perquè aquí sí que hem de ser claríssims. Quan tu fas un acte de ruptura, i amb això aniré concloent, és a dir, aquesta llei que aprova el Parlament de Catalunya implica sancions per qui la incompleix. O sigui, no estem en una revetlla, no estem en un acte de voluntaris, no estem en una mani, estem en un referèndum. Això vol dir que, i això la llei ha de ser molt clara, la llei ha de fixar sancions per a les persones que no compleixen amb la seva obligació havent estat sortejades per estar en una mesa electoral, i ha d'incloure sancions també per a totes aquelles autoritats que impedeixin la realització del referèndum en qüestió. Per què? Perquè és una llei. El que ens hem de creure és que per ser un estat s'ha d'actuar com un estat. I la primera actuació com un estat, el primer exercici de sobirania, és justament aquesta llei de convocatòria. Aleshores, això d'alguna manera el que significa és donar un impuls final i nítid i clar al procés des del punt de vista jurídic, materialitzar el full de ruta de la manera més directa possible i arribar a les següents fases, és a dir, aquesta fase transicional protagonitzada per aquestes tres grans lleis que vosaltres ja coneixeu, no? La llei d'Hisenda, Seguretat Social i Transitorietat Jurídica, fins al moment de la Constitució de la República Catalana. Aleshores, l'escenari de ruptura, quan és una ruptura no pactada, hem de ser conscients que és un escenari difícil, però aquesta sembla la millor via des d'aquest punt de vista, des del punt de vista estratègic i de l'eficàcia i de garantir l'èxit final, sembla la més practicable. Tot i que, òbviament, com qualsevol de les altres vies té dificultats, perquè insisteixo que estem en una situació que, contràriament al que passa en el cas d'Escòcia o el que passa al cas de Quebec, no es tracta d'una ruptura pactada. Fora d'això, com deia el Joan, l'anàlisi política que cal fer segurament és la capacitat que té el referèndum d'arrenglarar molta gent a l'entorn de la proposta. És difícil, sobretot amb la situació política a Espanya després de diumenge, convèncer algú que una convocatòria d'un referèndum, per tant una apel·lació democràtica a la voluntat del poble de Catalunya, pugui ser incòmode per a aquells que no fan l'equació que fa, jo entenc, una minoria de les forces polítiques del Parlament de Catalunya que associen principi de legalitat a democràcia, cosa que jo crec que molta altra gent no subscriu, no? I en aquest sentit jo crec que també des del punt de vista polític això té avantatges considerables, no? Aquí es tracta d'alguna manera, i vaig concloent, que l'ANC després de la consulta posi, si és que aquesta consulta doncs, té el suport majoritari del soci, posi aquesta proposta sobre la taula amb la idea, doncs, primer, d'accelerar el final del procés, segon, fer-ho amb la màxima mobilització possible. Això també ens arregla bastant l'11 de setembre, en el sentit que es fixa un objectiu clar i transparent, no? amb un horitzó, podríem dir, immediat, i és més fàcil, jo entenc, mobilitzar-se pel referèndum que no per un procés constituent, que és una cosa més gasosa i més difícil de sí. I d'alguna manera doncs, la idea és que a partir d'aquí, òbviament, el que fa l'ANC és proposar. Òbviament, com això no és un acte de voluntariat, sinó que és una decisió política, aquí l'última paraula la té la majoria parlamentària en el Parlament de Catalunya i el govern de la Generalitat. Nosaltres hem pensat que això contribuïa a tornar a arreglarar les forces independentistes amb el Parlament, contribuïa a ajudar a superar la qüestió de confiança del president Puigdemont al setembre i contribuïa a trobar una via nítida de finalització del procés que d'alguna manera ens ajuda a superar aquest atzucac que el debat o no debat dels pressupostos mostra, no?, des del punt de vista d'un eventual procés constituent que s'hauria de diferir després de la declaració d'independència, que òbviament en aquest escenari seria unilateral, el que passa que vindria donada després d'una consulta democràtica i l'expressió de voluntat del poble de Catalunya.
A partir d'aquí, quedem a la vostra disposició pels dubtes que pugueu tenir, les consideracions que vulgueu fer, perquè, òbviament, hi ha molta cosa a parlar en relació amb això i jo crec que és el més intel·ligent que vosaltres doncs, tingueu la paraula i feu les consultes que us semblin adequades i a veure si nosaltres també som capaços de respondre-les i de resoldre els vostres dubtes. I la tercera cosa era el recompte, justament aquí el que tens, que les meses han d'enviar, com es fa el recompte, una vegada la mesa té el seu recompte i té el sobret i l'envia, on te l'ha d'enviar? No comptem amb l'administració electoral espanyola, no? Ne tenim la que vam dissenyar pel 9 de novembre que funciona. És a dir, tenim les comissions de seguiment territorials, que són les que reben els vots de les meses i fan el còmput i que finalment l'envien a la comissió de control centralitzada, que fa el paper exactament de la Junta Electoral Central i Conselleria d'Interior. Això no té tampoc massa dificultat. O sigui, fixeu-vos que això és factible. Un parell de dubtes i un altre que m'ha sortit arrel de la resolució del dubte que has aclarit ara. O que, bueno, un de caire més polític. Quin recorregut té el RUI si no se supera eventualment la qüestió de confiança del president Puigdemont? Un altre de caire més tècnic, però també polític. Qui fa el sorteig de les eleccions, de les persones que estan a la mesa són els plens dels ajuntaments. Ah, no? Aquesta és la lògica, és a dir, no penseu en la lògica de la legalitat espanyola vigent. I qui l'ha de fer, doncs? La Generalitat. Vale. És clar, doncs ja està, problema resolt. O sigui, oblideu-vos... Perquè anava a dir, a Reus encara ho tindríem bé, però, per exemple, clar, tu Tarragona pringues total. Clar, o sigui, nosaltres hem de... A veure, la cosa és, les dificultats materials les hem de resoldre sense pensar en els contrenyiments legals de la legalitat espanyola, perquè el que representa és que fem una ruptura. Com fem una ruptura, ni a nivell de disposar del cens, ni a nivell de fer els sortejos, com ho diu la llei electoral, ni a nivell de fer el recompte en els jutjats, tot això no ens ha de preocupar, perquè aquí és on la llei de convocatòria defineix un règim jurídic específic per a l'ocasió, que és una ruptura. O sigui, nosaltres no estem fent, com vam fer el 9 de novembre, això és una cosa que hem d'interioritzar, no estem fent una cosa d'acord amb el 135 de l'Estatut. Estem fent un acte de sobirania. I, per tant, nosaltres amb la llei definim l'escenari més practicable. Com els ajuntaments no hi podem comptar, no? Per exemple, jo no hi puc comptar amb el meu ajuntament, és obvi, no? Aleshores, no ho podem fer a través dels ajuntaments. Com ho hem de fer? Ho hem de fer a través del govern de la Generalitat, que és el que sí que tenim. O sigui, el que sí que tenim és el que hem d'aprofitar. Això, des del punt de vista de la legalitat internacional, té algun interès? No té cap ni un. La legalitat internacional no diu si els sortejos els fan els ajuntaments o els consells comarcals. No, tu defineixes quina és la legalitat del referèndum. Això és importantíssim. I aleshores, tu definint aquesta legalitat, el que fas és superar aquests obstacles tècnics que parteixen de treure'ns les ulleres del 9 de novembre. No es tracta de fer una aplicació del 135 de l'Estatut, perquè no és això, és una altra cosa, és un acte de sobirania. Això ho hem de tenir clar. A partir d'aquí aquestes qüestions es resolen. Sí. Bueno. És a dir, jo, si em permets, jo quan us intentava explicar que la unitat d'acció és imprescindible, és això. És a dir, això ha de ser un pacte d'Estat. Això ha de ser un pacte que vingui tot en PAC. Aquí de vindre qüestió de confiança, pressupostos del 2017, estructures d'estat, lleis de transició, celebració del referèndum, declaració. I això ha de vindre tot en PAC i ha d'haver un consens absolut. Per això creiem que és una bona proposta, perquè és una proposta que pot generar aquest consens. És una proposta que pot clarificar el final del full de ruta, que és la part on hi ha, com bé explica el Jordi, hi ha algunes discrepàncies, i per tant això ha de reforçar el govern, sense cap mena de dubte, però també ha de reforçar la majoria independentista al Parlament i ha de reforçar l'independentisme al carrer. Mos ha de reforçar a tots nosaltres. Mos ha de donar un motiu per tirar avant, perquè tindrem l'objectiu davant dels nassos, lo tindrem davant dels nassos, tindrem a tants mesos vista que me lo juguem. Per tant, és molt important que l'independentisme, ja sigui a les institucions, ja sigui als partits, ja sigui al carrer, tingui molt clar això. Aquesta proposta no és una proposta a l'aire, no és una proposta que jo crec que ha quedat molt clar per l'exposició del Jordi, que és una proposta treballada i que és una proposta estudiada, però no és una proposta que no li manca ambició, perquè no és només celebrar un referèndum, és clarificar el full de ruta i és deixar-lo molt clar. En cap cas és una esmena al full de ruta, com hem demostrat.
Este referèndum s'articularia dins dels 18 mesos, que ara m'ho queden 12, que van que volen, vull dir, dins d'estos 18 mesos s'articularia este referèndum. Per tant, este referèndum se faria sobre primavera, estiu d'any vinent, segurament, d'acord? Per així entrenar 2 hores que no m'ho sent ningú. Per tant, este referèndum hauria de formar part de la qüestió de confiança del president Puigdemont, sense cap mena de dubte. Però és que és una proposta que s'ha d'aprovar tot conjuntament, perquè, com hem demostrat, se pot fer. Però l'únic que manca, l'únic que li fa falta en esta proposta és voluntat. És voluntat política. I és voluntat nostra, també. És, tindre-ho clar, és anem a acabar el procés. Al final és una desconnexió, és el que us explicava, és una desconnexió. Esta mateixa eina mos permet fer la desconnexió. I per tant, l'independentisme ho ha de tindre molt clar. I hem d'anar-hi tots a una, perquè hi juguem tots un paper importantíssim. El Parlament legitimant, el govern organitzant, els partits fent la seva part de campanya, que esperem que en faiguin de campanya, no? Seria un detall. I nosaltres, sense cap mena de dubte, que en farem de campanya, d'acord? I fins i tot també ajudarem en tot allò que poguéssim ajudar. Ens posem a la plena disposició. Però ha de quedar molt clar que ha de ser un pacte d'institucions, partits, entitats, totes les forces independentistes. I, evidentment, ha d'estar inclosa la qüestió de confiança. I siguem clars, el que us dic abans, la qüestió de confiança no és una qüestió de confiança al govern. És una qüestió de confiança que ens hem de plantejar tots els independentistes. Han de ser molt responsables. Han de ser molt responsables. Ens juguem la credibilitat del moviment independentista, del procés d'independència. I per això faig una crida a la responsabilitat, no només de Convergència, sinó d'Esquerra, de la CUP, de l'ANC, d'Òmnium, de tots els actors. Tots hem de ser molt responsables en aquest moment. I ha d'imperar el seny i la calma. Però sobretot la responsabilitat. No sé si he contestat la pregunta. Sí, sí. I una altra cosa, en relació amb el cens, sí, és que el d'abans, el del cens... No, no, que fa bones preguntes. Era el dubte que tenia arrel del que s'ha aclarit abans. En relació amb el cens que deies, per exemple, que els partits polítics tenim les dades del cens, immediatament després d'haver utilitzat aquestes dades s'han d'eliminar. Les hem d'eliminar, no les podem tenir, aquestes dades. Per què? Llei de protecció... És clar, és que... És espanyol. O sigui, és que la idea... T'entenc, és a dir, seria una bona pràctica, però no és una obligació. És a dir, el que hem de tenir clar és que nosaltres, quan fem això, estem trencant. Aleshores, això fora una bona pràctica, però, en tot cas, ho hauria de preveure, perquè és que si no, no anem bé. És a dir, si no, no estem fent la ruptura que estem dient, és que si fem això, no serà respectar la llei de protecció de dades, sinó que la llei de referèndum que aprovarà el Parlament de Catalunya dirà que aquestes dades s'han de destruir l'endemà. Bueno, diguem-ho, però ho hem de dir nosaltres. És a dir, la tocada d'això és intentar separar-se de, conceptualment, de la legalitat espanyola. Jo crec que aquestes dades s'han de destruir, però ha de ser la llei catalana que digui que això s'ha de fer així. Permeteu-me que m'expliqui. I m'agradaria anar punt per punt, perquè s'han comentat moltes coses i no voldria deixar-me res. Primer que tot, vam fer el referèndum. La 9N va ser un referèndum. Formalment la 9N no va ser un referèndum, d'acord? I és més, la 9N no es va plantejar mai com un referèndum. S'ha plantejat com una consulta. Per això es va fer una llei de consultes, que era la llei de consultes no referendatàries. Per tant, no es va plantejar com un referèndum. Per tant, no ho va ser, ni oficiós ni oficial. Això vull deixar-ho clar, perquè, si no, nosaltres volíem que fos un referèndum. Jo volia que fos un referèndum, senyores i senyors, i tant que ho volia. I a mi m'hagués agradat que el 9N del 2014 haguessin votat sí, no, en una pregunta clara, resposta binària, i que s'hagués acceptat i que s'hagués tirat avant la decisió legítima i sobirana del poble de Catalunya. I tant que ho hauria volgut. Però no va poder ser, i no va poder ser perquè tenim un estat espanyol que té un marc i que té unes institucions i que té unes clavegueres que juguen com juguen. I hem de jugar en això, i hem de jugar contra això, i això ho hem de tindre molt clar. Per tant, hem de jugar les cartes que tenim, i les hem de jugar amb molta intel·ligència. D'acord? Estic absolutament d'acord en l'anàlisi que feu del KTN. Per tant, deixant clar que no es va fer el referèndum. I després, deixant clar que se van fer unes eleccions plebiscitàries que donaven un mandat del qual sorgia un full de ruta. En això estic absolutament d'acord. I, perdoneu, per la meva part i per la part del secretariat, confiança absoluta a tots els diputats independentistes i al govern, sobretot al govern
de tirar avant el full de ruta, sense cap mena de dubte. Confiança absoluta, eh? Absolutíssima. Perquè és el primer Parlament que tenim, el primer govern que tenim, i m'agradaria que fos l'últim, en el bon sentit de la paraula. D'acord? No, espereu, espereu, que no he acabat, disculpeu. Per tant, referèndums a banda, d'acord? Full de ruta. Quan dieu, això és una esmena a la totalitat del full de ruta. En cap cas. En cap cas. És a dir, és més, això s'integra al full de ruta. En cap cas és una esmena, sinó un reforç, un complement, una eina. Digueu com vulgueu. Digueu com vulgueu. Però actualment no hi ha consens en quant a com s'acaba el full de ruta. I això ho sabem. I això ho sabem. I si no, pregunteu. Si no, pregunteu. Pregunteu gent dins mateix de Junts pel Sí, que hi ha un sector que preferix fer unes eleccions constituents per a després comptar vots, tal com proposa aquell senyor, o fer la llei de transitorietat jurídica i a partir d'aquí fer el procés constituent. I no hi ha acord, no hi ha consens sobre això. I això ho hem de deixar molt clar. Per tant, nosaltres estem posant damunt de la taula una eina, i és una eina vàlida, i és una eina sòlida, i és una eina legítima, i que nosaltres que creiem que és clara i nítida a l'hora d'aconseguir l'objectiu, així de clar. I nosaltres mos podem seguir retroalimentant de que el full de ruta no té cap tipus de fissura i que el full de ruta està vigent, i jo estic absolutament d'acord en que està vigent, però hem de ser conscients de que el moment de concreció, el moment de culminació del full de ruta, el moment de finalització del full de ruta, que havia de ser una declaració unilateral d'independència, no havia de ser unes eleccions constituents, havia de ser una declaració unilateral d'independència, d'acord? Però donar el resultat del 27S, que té un reconeixement internacional, diguem, que es posa en qüestió, d'acord? És evident que no hi ha consens sobre com culminen estos 18 mesos. I nosaltres el que estem fent, l'únic que estem fent aquí, és posar una eina damunt de la taula, oferir-la, i posar-nos nosaltres per a l'absoluta disposició per a aquesta eina tirar avant. És així, és així. Per tant, participació, s'ha parlat sobre participació. Quines són les regles internacionals en quant a referèndums d'autodeterminació en l'àmbit de la participació? De qualsevol referèndum, de fet. En qualsevol referèndum. Quin és el mínim? No hi ha mínim. No hi ha mínim. Convenció de Venècia. No hi ha mínim. Per què no hi ha mínim? Perquè es planteja exactament això que vostè diu, que és el boicot per part del no. És clarament així. I és més, i ara perdoneu que faig una reflexió. Jo crec, i ho crec sincerament, que, és a dir, per a que un referèndum sigui legitimat i sigui reconegut internacionalment, el que és clar és que ha d'haver-hi una legalitat que el suporta, que és el que explica el Jordi, ha d'haver-hi unes regles del joc que han de quedar clares prèviament en aquest referèndum. Per tant, si passa això, se farà això, si passa això, se farà això altre. Per tant, si surt que sí, declaració, si surt que no, eleccions autonòmiques. Per tant, s'han de deixar les regles del joc molt clares des del principi. I en una llei que la suporta. I després s'ha de celebrar aquest referèndum. Si el procediment ha sigut legítim, si hi ha hagut una campanya neta on s'han pogut exposar els arguments del sí i del no, si hi ha hagut la possibilitat, és a dir, si hi ha hagut observadors internacionals que han legitimat el procés, que s'ha fet un procés vàlid i absolutament correcte, si hi ha hagut una estructura electoral que ha vetllat per a la bona consecució d'aquest procés electoral, no hi ha cap motiu per a dir que aquest referèndum no és vàlid. Cap motiu. I la participació no n'és un. Per què? Desenganyem-nos. L'abstenció és una pràctica absolutament legítima en democràcia. A les últimes eleccions del 26J va haver-hi una certa participació. I l'abstenció, lògicament, és una pràctica... Sí, acabo. No, però és que, clar, hi ha hagut moltes coses, no voldria deixar temes en blanc. És a dir, l'abstenció és una pràctica absolutament legítima. Jo el que no puc dir és que, mira, escolteu, com que jo l'altre dia no vaig anar a votar a les eleccions del 26J, doncs ara no m'agrada el resultat. No és així. La gent té absolutament la legitimitat de no anar a votar el referèndum. Però això no li resta legitimitat. I a part d'això, jo crec que si les regles del joc queden clares i si la vinculació d'aquest referèndum queda clara, la gent del no anirà a votar. La gent del no anirà a votar. I ho crec, fermament. Si no, temps al temps. D'acord? I per últim, el que atén. El que atén no descarta en cap cas un referèndum d'independència. És més, diu que és la millor eina per aconseguir-lo. I sincerament, si veiem que les eleccions són la millor ruta, la millor via per a sortir-me d'aquest atzucac o del possible atzucac que es pot generar a l'hora de culminar
el procés d'independència, jo crec que estem molt equivocats. Perquè la credibilitat del procés d'independència queda molt tocada. Unes eleccions autonòmiques una vegada més, on mos porten? A un altre 27 de setembre? En un resultat incert? En uns partits que no es posicionaran i per tant si hi ha una manera de boicotejar el resultat tal com va passar en Catalunya, si es pot Unió? És així. I desenganyem-nos. I podem allí aguantar i dir, bueno, escolta, pues, això és així i mira. No, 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 pues busquem una solució. Busquem una solució. Quan hi ha un problema has de buscar un desllorigador a l'Atzucac. I nosaltres creiem sincerament que això ho és. I no m'allargo més, però hi havia moltes coses al tema, disculpeu. Gràcies. En relació amb la primera pregunta i tornant també a algunes coses que s'han dit, jo crec que això que tu poses sobre la taula, si et puc tractar de tu, és determinant per mi, és l'element determinant de tot i el que explica una mica la qüestió aquesta. Qualsevol escenari possible, insisteixo, i ja us dic per mi, hi ha bàsicament aquests quatre, és a dir, declaració unilateral d'independència diferida d'acord amb els resultats del 27 de setembre, procés constituent dins de la legalitat estatutària amb ruptura final a través d'un referèndum de constitucional, eleccions constituents o referèndum d'independència, en qualsevol d'aquestes quatre hi ha ruptura. Per tant, hem de tenir clar que, i això és molt important a l'hora d'analitzar els avantatges i inconvenients de les diverses opcions, qualsevol de les opcions implica un instant de ruptura. D'acord? Aleshores, primera, si nosaltres no confiem en els nostres polítics per fer això, tampoc podem confiar que facin qualsevol de les altres que encara són més arriscades, no? Aleshores, jo crec que aquest és un dels avantatges importants del referèndum perquè, com us deia, distribueix responsabilitats i protegeix a més gent. Aquí, fixa't, jo ho he intentat explicar perquè és una cosa lògica important, que fixa't que qui fa l'acte de ruptura pròpiament és el Parlament i el Parlament és el que està blindat jurídicament. Vale? És a dir, no és el govern, sinó que és el Parlament el que trenca. I aleshores això jo crec que ens dona un avantatge des d'aquest punt de vista, que és que aquests senyors, a mal dades, dintre la legalitat espanyola, no són responsables pels seus vots en el Parlament. Per tant, ells no tenen cap responsabilitat. I això és el que després opera de cobertura amb tota la resta. Aleshores, jo vull pensar que la gent que s'ha posat al davant d'això és conscient de les conseqüències que implica un procés d'independència en una situació no pactada. És evident, després de diumenge, si algú tenia algun dubte en relació amb això, que una situació pactada és inimaginable. És inimaginable. Per tant, això o és ruptura o no hi arribem. I podem estar donant toms a intentar fer-ho de la manera més legal possible perquè no hi ha sortida, hi ha un instant de ruptura. Aleshores, jo crec que l'instant de ruptura millor és aquell instant de ruptura en què protegeixes a més gent, en què difumines les responsabilitats i en què, i això al meu entendre també és molt important, tens la gent mobilitzada. Una declaració unilateral d'independència sense tenir la gent mobilitzada, com és tenint-la anant a votar, i què fas? Perquè a veure, impedir un referèndum en el fons és molt més difícil que impedir una DUI unilateral, que no sé exactament com se fa, perquè no tenen prou policia com per carregar-se totes les meses. Logísticament, fer un referèndum és molt complicat, però una vegada l'has fet, impedir-lo és supercomplicat també. Aleshores, jo crec que des d'aquest punt de vista, jo crec que un dels avantatges per mi importants del referèndum és que dona cobertura popular al nostre lideratge polític i que, per tant, invita a que aquest lideratge polític prengui més riscos que aquells que prendria sense aquesta cobertura popular que dona el referèndum. No sé si m'explico. Per això jo crec que aquest és un avantatge molt important. I nosaltres, modestament, el que estem intentant és donar un desllorigador amb un doble sentit. Primer, amb el sentit de reconstruir els acords, de clarificar, perquè nosaltres entenem que aquest full de ruta, quan entrem en els detalls, els anglesos diuen que el diable està en els detalls. I és veritat, quan ens posem a discutir els detalls, les posicions no són tan coincidents, perquè si la cosa era tan simple, com és que no tenim pressupostos? No? O sigui, si tot era tan nítid, com és que no tenim pressupostos? I nosaltres pensem que això contribueix a restaurar la unitat i a donar un final nítid que ens porta cap a, d'alguna manera, l'execució del full de ruta, entenem nosaltres que en el millor dels escenaris possibles. I jo crec que des del punt de vista del que tu deies, és a dir, és molt millor, i pensem en qualsevol de nosaltres,
si qualsevol de vosaltres és conseller d'Interior o conseller de Justícia o president de la Generalitat i ha de prendre una decisió d'aquestes característiques, no penseu que és millor que aquesta decisió la prengui en una situació de mobilització popular efectiva que no pas amb un buit parlamentari? Jo entenc que des d'aquest punt de vista també el referèndum és una millor alternativa. I per tant, primer, jo voldria donar un missatge de confiança, perquè si no, no estaríem tots aquí en relació amb la gent que s'hi ha posat al davant i que són els que assumiran els riscos. És a dir, aquí, finalment, qui posarà la cara serà el president de la Generalitat i el govern de la Generalitat. I nosaltres el que hem de fer és intentar ajudar a fer això de la millor manera possible i que d'alguna manera ells sentin que tenen l'alè de la gent al darrere per prendre determinades decisions que seran complicades. I, òbviament, jo tinc una confiança plena en que la gent que s'ha ficat a liderar això tenen el coratge per fer-ho i per portar això a les últimes conseqüències. I, d'acord amb aquesta perspectiva, per tant, amb confiança absoluta cap a la gent que s'ha posat al davant, jo crec que si nosaltres com a poble de Catalunya, no?, si nosaltres com a ANC, si nosaltres com a Òmnium, si nosaltres com a Partit Esquerra Republicana o CUP o Convergència o Demòcrates o qui sigui, tenim l'oportunitat de posar-nos-hi al darrere físicament, no?, amb una mobilització que desllorigui definitivament la situació, jo crec que estem davant de tots els escenaris possibles i tots impliquen ruptura, estem, en el meu entendre, modest en el millor d'ells. Una pregunta que has fet al final sobre la CUP i el que ha fet aquesta tarda. Jo crec que, bueno, és a dir, la CUP és lliure de fer tot allò que cregui convenient, de la mateixa manera que tots els partits i totes les forces polítiques són lliures de fer tot allò que cregui convenient. I tot i això, la proposta del referèndum no, tampoc me la inventem nosaltres. És a dir, nosaltres l'hem posat damunt de la taula, però no me la inventem nosaltres. De fet, el president de la Generalitat l'ha posada sobre la taula, la consellera Munté l'ha posada sobre la taula, el senyor Gabriel Rufián en va parlar d'això durant la campanya, avui n'ha parlat la CUP, vull dir... No és una proposta lineal. És més, la primera vegada que es va parlar sobre el referèndum ha plogut molt. Què va ser al gener i què va ser al gener quan la Mònica Terribas, a l'entrevista que li fa al president de la Generalitat recient investit, li diu: "Vostè descarta un referèndum previ a la declaració d'independència?" I ell va dir: "No descarto cap eina política, cap eina democràtica que faciliti la desconnexió amb Espanya." I és més, nosaltres ho vam aprovar en dissabte i el diumenge sortia l'Ara una entrevista al president Puigdemont i li feien la mateixa pregunta i contestava absolutament el mateix. I aquell mateix dimarts va ser quan la Neus Munté, la portaveu del govern, va sortir, li van preguntar sobre el referèndum i va contestar absolutament el mateix. Per tant, és evident que és una eina que pot generar consens i és evident que és una eina que ens pot ajudar a clarificar, que és el que està dient el Jordi, a clarificar aquest punt de desconnexió. Per tant, no ens obsessionéssim. Jo estic encantadíssim de que tant demòcrates, que per cert fa mesos que estan fent campanya sobre el referèndum unilateral, tant demòcrates com el Gabriel Rufián l'altre dia en campanya, el Joan Tardà també l'altre dia en una entrevista a l'Ara, s'hi hagin sumat en aquesta proposta. Com més gent, millor. És que la nostra idea és que s'hi sumi tothom. S'hi sumi tothom. Molt curt. Mira, una puntualització. La Rui surt, després del pollastre, com diu el company, monta la CUP al Parlament amb els pressupostos. I després, diguem, l'anuncieu vosaltres. Fins aquell moment, l'Assemblea havia recolzat el full de ruta tal qual. És amb aquesta última secretariat que el canvieu. Està bé, tot un full de ruta que va costar un munt de consensual, d'ordenar-ho i tal, i vosaltres, amb un secretariat, ho canvieu i busqueu una cosa millor que... d'entrada, les vostres oposicions, jo, a veure si l'he entès, per aclarir-me una mica a mi. El full de ruta es manté, amb el temps i tot. El full de ruta acaba amb tres lleis estructurals molt importants. Seguretat social, hisenda i la de transitorietat jurídica. Entenc que sense aquestes tres lleis aprovades pel nostre Parlament no hem canviat res. La llei de transitorietat jurídica és la que ens passarà del 135 autonomista a la nova llei de referèndum. Val, ja m'ho explicaràs després. Ara t'ho intento explicar, sí. I al final, jo entenc que el que vosaltres esteu canviant és la declaració unilateral d'independència per un referèndum unilateral d'independència. Només canvieu això. És a dir, abans tenia el mort el Parlament i el president i ara tornem a tindre... entre tots. Que no ho critico, ni molt menys. Fins aquí està tot correcte? Sí. Bueno, en alguna puntualització. Vull dir, més o menys està bé així.
en alguna puntualització. Perdó, si i després el procés constituent. El procés constituent, jo sempre he sentit que és un procés que té que vindre de baix, cap dalt. Sembla que vosaltres no. Preferiu més de que estigui un procés pactat al Parlament nou que hagi després d'unes eleccions. Aleshores, també m'agradaria que això també ho aclarissin una mica. Mira, intento explicar d'alguna manera com això encaixa amb el full de ruta i particularment amb aquestes tres lleis transicionals. O sigui, a veure, el punt de partida, on estem ara, des del punt de vista jurídico-constitucional? Ara estem amb el món, Constitució espanyola, més Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sí? Al final no són les tres lleis transicionals, al final és la Constitució de la República Catalana, d'acord? És a dir, si això és un viatge, el viatge comença on estem ara, no? Constitució espanyola més Estatut d'Autonomia, i acaba amb la Constitució de la República Catalana, d'acord? Això ho tenim tots clar, és a dir, el full de ruta, en principi, el que marca és una carretera per arribar d'on estem ara a la Constitució de la República Catalana. Ho veiem tots així, no? Vale. Aleshores, la cosa és com ho fem. I a partir d'aquí podríem dir que s'han fixat diverses possibilitats i tampoc se n'ha descartat cap particularment. Quina és la... I una petita matització, que suposo que després el Joan insistirà en això. En tot cas, el secretariat no ha aprovat altra cosa que consultar el soci perquè el soci ho validi. El secretariat no ha aprovat res, eh? És sou vosaltres... No, no, clar, per això. Això és molt important. No, home, clar, és a dir... Òbviament, això ha de ser el soci el que decideixi si li sembla bé la proposta o no li sembla. I el secretariat, òbviament, assumirà el que el soci digui. Per tant, compta amb això perquè decidit encara no hi ha res. Aleshores, quin és, podríem dir, el full de, que ens porta des del món Estatut més Constitució al món Constitució de la República Catalana? El que d'alguna manera és important aquí és el procés transitori, no? És a dir, com tu arribes del punt A al punt B. Amb aquest procés transitori s'ha insistit molt en aquestes tres lleis, la llei de transitorietat jurídica, amb això s'ha insistit molt perquè justament una de les idees fonamentals dels actors que intervenen és donar seguretat a les persones i a les empreses de que l'endemà hi ha una continuïtat des del punt de vista jurídic i que per tant no hi ha un buit jurídic, no? Doncs que l'endemà, si algú es mor, hi ha un dret que regula el testament, si algú es vol casar, es pot casar, si algú doncs, fa un contracte de treball, hi ha la manera de fer-lo. No? Això és la llei de transitorietat jurídica. La llei de seguretat social el que fa bàsicament és articular el règim d'una seguretat social que compta. La llei articular aquest règim jurídic, però la llei el que no pot garantir són els recursos, perquè els recursos dependran d'un procés de negociació posterior amb l'Estat espanyol en el qual arribaran aquests fons de la seguretat social, i això va regulat per tractats internacionals. I la tercera pota és la llei d'Hisenda. La llei d'Hisenda, novament, el que marca és un règim jurídic de com funciona la Hisenda catalana, però tampoc garanteix els recursos. De fet, si us fixeu, depèn de quan es faci la desconnexió, sigui a través de la via que sigui, nosaltres creiem que la millor és aquesta, implica que hi ha un moment en què quan això es faci has de garantir uns recursos. Aquests recursos en els primers mesos no els garantiràs a través dels impostos, perquè tu encara no hauràs cobrat impostos. Com els garantiràs? Els garantiràs fonamentalment a través del teu accés als mercats de capital internacional. Com? I de fet aquesta és una de les històries importants del procés, com la nova República Catalana és un actor financerament fiable, hi haurà gent que ens deixarà diners fins que comencem a recaptar impostos, perquè, a veure, per molt que tu aprovis una llei, tu necessites tota l'estructura per cobrar impostos i hi haurà un exercici que segurament estarà en curs. Per tant, això no és... Per molt que tu... Hem de desacralitzar les lleis. Les lleis són eines, no? Tot el que estem dient són eines per arribar a l'objectiu. Aleshores, com nosaltres entenem que això ha de funcionar per facilitar les coses, per clarificar i per mirar d'arribar de la millor manera possible a l'escenari Constitució de la República Catalana? La primera cosa, l'acte primer i fonamental de ruptura és la llei de convocatòria del referèndum. La llei de convocatòria del referèndum el que marca és el règim jurídic del referèndum, d'una banda, i d'una altra banda el que expressa és una voluntat sobirana del poble de Catalunya. Per fer això de manera intel·ligent,
cal que les altres tres lleis transicionals s'aprovin de manera paral·lela, però se'n difereixi l'entrada en vigor al moment efectiu de la declaració d'independència. De fet, això ja està pensat en el full de ruta. El que diu el full de ruta és que, a partir de la declaració d'independència, aquestes tres lleis entren en vigor. No entren en vigor en el moment de l'aprovació, això no ho diu el full de ruta, entren en vigor en el moment que es fa efectiva la independència. Per tant, fixeu-vos que tenim dos processos transicionals successius. Un procés transicional, que és el procés de la sobirania, en què hi ha un marc jurídic que determina la decisió del poble de Catalunya. A partir d'aquesta decisió és quan es produeix la declaració d'independència i quan entren en vigor aquestes lleis transicionals, però no només aquestes, ens necessitarem més, d'acord? I a partir d'aquí és quan s'inicia el procés constituent. Aleshores, puc tractar-ho tu també? Sí? Tu deies, i això és també una qüestió molt interessant, el tema del procés constituent, de a baix cap amunt o d'amunt cap avall. No hi ha, és a dir, això s'ha de fer de la manera que es vulgui fer. Jo crec que amb això no hi ha unes regles de joc. El procés de a baix cap amunt, que és el que d'alguna manera s'està intentant, fixeu-vos que s'està fent d'una manera, en el fons, molt poc institucional. Fixeu-vos ara, en paral·lel a on estem nosaltres ara, i aquí amb el procés constituent, hi ha hagut gent, que la gent de Constituïm, que ja ens han fet la Constitució i que l'han presentat al Parlament de Catalunya, hi ha la gent de Reinicia, que fa un procés participatiu, hi ha una comissió al Parlament de Catalunya que també fa uns treballs constituents d'aquella manera. Mira, en temps real, paral·lelament al que a nosaltres ens està passant, ara Xile està en un procés participatiu per fer la seva nova Constitució, d'acord? És un procés participatiu de baix cap amunt, com nosaltres vam dir en principi. Però fixeu-vos que, contrariament al que ens passa a nosaltres, no és un voluntariat que articula processos locals de participació en què la gent parla i fa una carta al rei, sinó que el govern de Xile el que ha fet és encarregar un mecanisme d'organització en què ells fan uns qüestionaris, per tant no es parla de tot, sinó que diuen amb una Constitució què hi han d'anar? Amb una Constitució hi han d'anar institucions, drets, deures i valors. I el que li demanen a la gent és, primer a nivell local i després a nivell regional, que es pronunciï o bé a través d'enquestes o bé reunions com la que estem fent nosaltres ara sobre la Constitució. Això qui ho ha de decidir? Això ho ha de decidir el Parlament de Catalunya. És factible? Òbviament que és factible. I, d'alguna manera, el que hem de fer és convertir un procés participatiu també de caràcter voluntari i de societat civil en un procés participatiu que, com és normal en una Constitució, piloti i liderin les institucions catalanes, no? Perquè, al final, aquestes institucions hauran de redactar una Constitució. Per molt que nosaltres participem, no sortirem del procés participatiu amb un text articulat de Constitució, perquè heu d'entendre que fer una Constitució és una cosa tècnicament complexa. Què és el que podem dir nosaltres com a ciutadans? El que podem dir nosaltres com a ciutadans és què ens semblaria millor, un sistema presidencialista o un sistema parlamentari? Què ens semblaria millor, que hi hagués drets socials o que no n'hi hagués, o en quina dimensió? No? I a partir d'algú, d'aquí, algú haurà de posar fil a l'agulla i fer. Quan és que això es fa? Això es fa, en el nostre entendre, no abans, sinó després de la independència, no? Perquè no té massa sentit fer un procés constituent quan tu encara no ets un estat, no? Aleshores, què regeix durant el procés constituent des del punt de vista jurídic? El que regeix, i per això és molt important, i amb això està bé que hagis posat l'èmfasi aquí, perquè efectivament això és molt important, regeix aquest dret transicional. Clar, fixa't. Nosaltres ens hem ocupat, perquè de fet el full de ruta ha posat l'èmfasi en això, amb hisenda, seguretat social, llei de transitorietat jurídica. Però amb això no en tenim suficient. Haurem d'aprovar una llei electoral catalana. Haurem de definir les nostres institucions preconstitucionals per vehicular efectivament el procés constituent. Això qui ho farà? El Parlament de Catalunya actual, en un moment en què és un Parlament de Catalunya ja d'una república catalana que encara no té Constitució. I el punt, l'horitzó final, és duri el que duri el procés constituent, i si és un procés constituent participatiu, heu d'entendre que no pot ser un procés constituent ràpid, perquè una cosa no casa amb l'altra. És a dir, no podem fer una Constitució en 18 mesos. La podem fer si no és participativa, però si hem de donar veu a la gent, això té una complexitat que no podem córrer tant. Aleshores, què és el que intentem fer amb la proposta? El que intentem fer amb la proposta és arreglarà les diverses fases de manera que anem clarificant i arribem a l'objectiu. No? I des d'aquest punt de vista la proposta, òbviament, no exclou, sinó que més aviat abona, perquè dona temps i camp per córrer, un procés participatiu seriós, institucionalment monitoritzat,
i amb la possibilitat que efectivament la gent digui la seva per fer una Constitució que és amb aquella amb què ens identificarem com a ciutadans de la nova república. No sé si... Però bàsicament el mapa és aquest. És a dir, en resum, ara, Estatut més Constitució espanyola, llei de convocatòria al referèndum, referèndum, es guanya declaració unilateral d'independència, entrada en vigor del dret transicional i, finalment, procés constituent i aprovació de la Constitució de la República Catalana. Aquest és el recorregut, no? Per tant, en el fons, és moure peces que estan al full de ruta. No és una nova cosa, és intentar arreglar les peces perquè entenem que d'aquesta manera ajudem el president Puigdemont a superar la qüestió de confiança, arreglaran gent a l'entorn de la nitidesa d'un procés democràtic que culmina amb la Constitució de la República en el seu moment. Aquesta és una mica la idea. També molt breument, jo crec que això que dius és essencial. És a dir, si una persona es troba amb la tesitura, sense una prèvia declaració d'independència, de votar amb una Constitució catalana en què el vot significa votar que sí o votar que no a la independència al mateix temps que vota la Constitució, tu votant que no a una Constitució amb la qual no hi estàs d'acord, per exemple, per motius lingüístics, també estàs votant que no a la independència, que és el que tu no voldries fer. Aleshores, en el nostre entendre, el que es tracta és de separar les dues coses. És a dir, jo puc estar d'acord amb dir sí a la independència, en canvi puc estar en desacord amb un determinat text constitucional, no? Aleshores, jo crec que separar-ho és una bona praxi. En realitat, en el fons, de tots els escenaris en presència, jo crec que només hi ha un en què això no està clar, que és l'escenari procés constituent més referèndum constitucional. Amb l'escenari eleccions constituents separes una cosa de l'altra. Amb l'escenari declaració unilateral d'independència separes una cosa de l'altra. I amb l'escenari referèndum unilateral d'independència amb declaració separes una cosa de l'altra. L'únic escenari en què això es confon és amb l'escenari procés constituent més referèndum constitucional, que és una de les opcions que està sobre la taula. I que jo crec que justament pels motius que tu has explicat molt bé és una opció que jo crec que no és bona. La suspensió de l'autonomia, començo jo i ell remata, la suspensió d'autonomia, i molt breument, se pot donar en tots els casos. És a dir, fem el que fem, al moment de que el que us explicàvem de la legalitat, del canvi de legalitat espanyola al canvi de legalitat catalana, es pot donar. Per tant, l'estat espanyol sempre pot suspendre l'autonomia, que tampoc no està clar com ho farien. És a dir, ells com farien efectiva aquesta suspensió de l'autonomia? Com mobilitzarien per a anul·lar les institucions catalanes, com gestionarien la democràcia en cas d'una suspensió d'autonomia. És a dir, això ha de quedar molt clar. I en una suspensió d'autonomia és un cas que és possible, perquè no, és possible, però que, el que us dic, lo podem trobar en qualsevol dels casos. I és molt diferent suspendre l'autonomia, i això és el que jo us parlava dels objectius de la legitimitat, és molt diferent suspendre l'autonomia perquè hi ha un Parlament que fa o un govern que fa una declaració unilateral d'independència o perquè hi ha un Parlament que aprova una llei per a celebrar un referèndum. És a dir, el missatge és molt diferent, i això també és important tindre-ho en compte. Tot i això, el Jordi segur que us explicarà, us voldrà explicar, perquè ho conec, què suposa o com se fa aquesta suspensió d'autonomia, que tampoc no està clar. Jo començaré per fer-vos una pregunta, si em permeteu, que és, quan us parlen de suspensió de l'autonomia, què és el que teniu al cap? Què imagineu? Sabia que... Algú t'ho diu, sempre. Molt bé. No, però és important, però aleshores van els tancs per la Diagonal i què passa després? No, per ara, mireu, el 155 de la Constitució el que fa és una còpia dolenta del règim jurídic del que es diu l'execució federal amb la tradició alemanya i particularment amb la llei fonamental. Aleshores, el 155 de la Constitució defineix un procediment per fer complir amb una comunitat autònoma que, en principi, viola la Constitució les seves obligacions, però no diu com. No diu com. Aleshores,
clar, els tancs per la Diagonal està molt bé, però què és el que fan? Aleshores, detenen el govern de la Generalitat i el posen a la presó? Bueno, i aleshores qui governa Catalunya? La Llanos de Luna, no? Molt bé. Durant quant de temps? No, no, però, no, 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 durant quant de temps? Dir, fixeu-vos que la suspensió, per definició, té un final, és a dir, la suspensió és un acte provisional. Aleshores, tota la doctrina jurídica en relació amb la suspensió de l'autonomia o en relació amb l'execució federal alemanya arriba a la conclusió de que l'opció de substituir un govern per un comissari nomenat pel govern federal no és una opció acceptable. Mireu, una de les persones que més ha escrit sobre això és un professor associat de dret constitucional de la Universitat de les Illes Balears, que és oficial de l'exèrcit. O sigui, uneix la seva condició de professor de constitucional a la seva condició de militar professional. I ell, que té un article que possiblement és el millor que s'ha escrit justament juntament amb un professor del País Basc sobre aquesta qüestió, defensa que això que teniu al cap és impossible. Això no, però és impossible perquè el sistema constitucional espanyol això no ho pot arribar a xuclar. Jo no pensaria massa en la suspensió de l'autonomia. Jo crec que amb el que hem de pensar, o sigui, en la situació d'estrès, en la situació de tensió, jo pel que patiria més, és a dir, jo el que crec que faran per carregar-se això, sigui quina sigui la via que nosaltres utilitzem, és tancar l'aixeta. Però que ja veieu que ja ho estan fent. És a dir, és menys, no us imagineu els tancs, o sigui, nosaltres per què hem de patir? Jo no sé quants de vosaltres cobreu un sou públic o cobreu una pensió. Els que hem de patir som aquests. Perquè aquestes nòmines, en una situació de crisi, el que faran serà tancar l'aixeta i deixar-les de pagar, confiant que la gent tindrà por i s'ho repensarà. O sigui, no imagineu els tancs a la Diagonal, sinó que imagineu-vos això, que no us arriba la pensió o que no us arriba la nòmina. Això és l'instrument que tenen a les mans. I això és el que nosaltres, és a dir, en una situació de ruptura, no tant nosaltres, sobretot el govern, però bueno, el govern ja hi treballa amb aquests escenaris, no? El que ha de pensar és amb la situació d'estrès, que no pot ser permanent, com la superes. I fins i tot en el pitjor dels escenaris possibles, que qualsevol situació de ruptura implica, el govern ha de tenir la capacitat de sostenir, durant la situació d'estrès, podríem dir, el país per aguantar fins a arribar al final. Però ja heu vist que no ens ho posaran fàcil. El que, al meu entendre, nosaltres hem de fer és tampoc posar-los fàcil amb ells la situació. I no posar-los fàcil la situació, per mi implica el màxim nivell de mobilització social possible. I per mi aquest màxim nivell de mobilització social possible, organitzada, no? És el referèndum. O sigui, és el que no només és un govern sol, sinó que és tot un poble que supera la situació de tensió. Però hem de comptar que, a veure, com l'escenari pactat no està en l'equació, ens ho faran gruar, això. Ens ho faran gruar. O sigui, la part difícil és la que tenim per endavant. Escollim el camí que escollim. La part difícil la tenim per endavant. Aleshores, cadascú de nosaltres ha de fer la reflexió de, tenint en compte que ara arriba la situació de tensió, la situació de definir la situació, no? Quina és la via millor des de tots els punts de vista, no? Tant des dels punts de vista de legitimitat, democràtic, internacional, etc., com des del punt de vista de factibilitat, com des del punt de vista de capacitat de resistència, com des del punt de vista de posar problemes a l'Estat, etc., etc., etc. Això és amb el que hem de tenir al cap. Perquè la independència és ruptura o no és independència? És ruptura o no és independència? I el que hem de garantir és que la ruptura sigui eficaç, que funcioni i que guanyem. Perquè del que estem, jo crec que si hi ha una cosa que compartim tots els que estem en aquesta sala, és que volem guanyar. No? Doncs intentem pensar en la millor manera de guanyar això. Molt bé. Perfecte. Deixem aquí? Sí? Molt bé. Gràcies. Molt bé.